autoritats, amigues, amics, patrocinadors, assistència sanitària British Telecom, és un honor avui tenir el delegat del govern espanyol a Catalunya, el senyor Enric Millo, que sense més preàmbuls serà presentat pel senyor Enrique López, secretari general d'ESADE. Senyor López. Bon dia i bona hora, excel·lentíssim senyor delegado, benvolgut amic. Bon dia i bona hora, companys de taula. Bon dia y bona hora, señoras y señores. Y diu, aquí recibí una llamada. Estaba viajando en tren hace unos días, me llamó Enric y bueno, empezamos a hablar de las cosas que hablan los amigos y me dijo en un momento dado pues si le podía hacer un favor y el favor era estar hoy aquí. Mi predisposición fue directa y me avine a hacerlo. Luego pensé si esto sería electoral o partidario. Vengo de una institución como ESADE y hemos de tener en cuenta todos los elementos, pero vi enseguida que había una figura institucional a la que además profeso amistad y muy complacido dije que sí, a la tercera autoridad en Catalunya. Enric Millo i Groixer, nascut a Terrassa a l'any 60, va a estudiar la Escola Pía, ya hacía sus pinitos en aquellos tiempos porque era delegado de curso, es va llicenciar Ciencias Econòmiques i Empresarials a la Universitat Autònoma de Barcelona, també hacía sus pinitos en una asociación estudiantil de la cual fue gran representante, trajo aquí a Cataluña un congreso mundial de alumnos de Economía y Ciencias Empresariales. Es va casar amb la Montse, això explicaria pràcticament tot, seria la millor presentadora, té 3 fills, és un matrimoni ben avingut, molt conjuntat, fins i tot l'any 2012 et va costar un ronyó i això significa que las cosas están ben conjuntadas. Bueno, nos conocimos cuando corría muy entrado ya el año 84, en diciembre, se iba a constituir la Asamblea del Consejo de la Juventud de España. Eran otros tiempos. Felipe González llevaba 2 años de presidente del gobierno, el ministro que organizaba aquello que le caía en su área era Javier Solana y nos reuníamos todo el espectro del asociacionismo juvenil, las juventudes sociales, políticas, sindicales, estudiantiles, ecologistas, de la Iglesia, de lo más variado y variopinto. Él venía por parte de los estudiantes de Ciencias Econòmiques i Empresariales, yo venía del ram del escultisme catòlic. Y nos conocimos en un contexto en el que también corrían por allí algunos personajes que luego pues, han sido consellers, ministros, el Pepiño Blanco, la Trinidad Jiménez, el Jordi Williams, el Gerardo Galeote, el Tomás Burgos. Él y yo teníamos aversión a la cuestión de la política en el sentido de partido, veníamos del movimiento social y éramos un poco incluso refractarios a todo esto. Salimos elegidos en un bloque, que era el bloque, llamaríamos progresista, federal, abierto, contra otro bloque, que era el bloque más conservador tradicional. Y nos eligieron a un equipo, estaba Trinidad, Pepiño, Enric, Jordi Williams, etc. Y yo creo que allí aprendimos muchas cosas. Cómo desde el tejido social se puede trabajar con el mundo también político, porque la mayoría eran de juventudes políticas, y cómo pudimos hacer que de una votación que tuvo que ser a la tercera y en un ambiente muy hostil y muy reñido, en 2 años conseguir pues, que el informe de gestión fuera aprobado mayoritariamente, no, unánimemente. Y eran tiempos convulsos, los de hoy pueden serlo, pero en aquellos tiempos estaba el tema de la OTAN, la entrada de España, etc. A mí me prometieron, soc navarrés, un busto en la Diagonal por conseguir un acuerdo internacional del Consejo de la Juventud d'Espanya amb el Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, al qual la representació de Catalunya era del 25%. O sigui, fèiem coses ben interessants. Bueno, això és l'escola de la vida, l'aprenentatge, l'amistat es va iniciar en aquells temps. Y les hablo desde la amistad y lo hago en el sentido que Aristóteles en la Ética Nicómaco señalaba para la amistad, que es esa virtud tan necesaria para la vida feliz y plena de los hombres en convivencia. Sin amistad no es ni plena ni satisfactoria. El hombre feliz necesita amigos, pero también dice Aristóteles que además de la amistad necesita de la justicia, que es una virtud complementaria, en el sentido de consideración y respeto recíproco entre los amigos. Pues desde esta amistad, y espero que haciendo justicia, estoy dirigiéndote estas palabras. Bueno, después de aquellos inicios que les comentaba en los años 80 y tantos, Enric fue una persona que
por sus inquietudes, por sus convicciones, por sus principios, por su fe, estaba muy volcado hacia el voluntariado, hacia el compromiso social, hacia el emprendedurismo. Recuerdo que montó una iniciativa en Terrassa muy interesante al Centre d'Autocupació de Catalunya, el CEPAC. Va col·laborar molt amb l'Escola Pia, el secretariat com a directiu, també al camp de la docència, a la UPC, a Sant Ignasi, es van retrobar. Compartimos piso por un tiempo con otro colega. De esto prefiero no hablar porque sus habilidades domésticas, francamente, no sé si han mejorado, pero eran realmente escasas, ¿no? Bueno, una persona, diremos, muy dinámica, muy activa. Luego les hago un retrato en un minuto de lo que yo entiendo que es su perfil más personal. Y se cuenta que, iniciados ya los años 90, un diputat d'Unió Democràtica li va convidar a una reunió a Terrassa, pling, i allí se produjo el punto de inflexión pel qual va entrar en aquell món que era tan refractari, segons jo el coneixia, i que és el món i el camp de la política. Va ser delegat de treball de la Generalitat a Girona i es va establir a Girona, i després va ser diputat, ja coneixen vostès, no faré l'esment del currículum polític porque fue parlamentario por Girona, lo ha conseguido creo que en 5 ocasiones, algo que no es ni fácil ni obvio. En Unión Democrática tuvo un periodo y después se abandonó el campo político, se volvió al mundo de la iniciativa privada, dirigió un par de empresas, crea Valor Global, estuvo de directivo en Darnés Disbesa, del sector de la distribución. Bueno, refleja todos estos datos, pues esta característica que les señalaba, pues de persona activa, que conoce el mundo social asociativo, que conoce el mundo empresarial, ha conocido el mundo de la docencia, el mundo del voluntariado, etcétera. Su carrera fundamentalmente política de los últimos años, yo creo que la conocen ustedes, en el Partido Popular, siendo miembro del Comité Ejecutivo del Partido Popular de Cataluña desde 2004, actualmente miembro de la Junta Directiva Nacional, ha sido portavoz del grupo parlamentario, presidente de comisión, ponente, etcétera. También cargos orgánicos en el Partido Popular, tanto en el de Girona como a presidente, como al Partido Popular de Cataluña y también al Partido Popular Español. Esto es el personaje y de la persona. Pues de la persona, si me permiten, yo les diría que quien le conozca un poco ya tiene las dosis necesarias para saber lo que conocen los más allegados, los familiares, los amigos, porque yo creo que hay una línea de continuidad y de autenticidad en su manifestación, desde lo poco hasta lo mucho. Yo creo que estamos ante un tipo afable, empático y animoso. Es dialogante, es muy pactista. Yo lo he conocido bien directamente en esas lides y hace años. Relacionalmente muy potente y tiene una cuestión que yo no sé calibrar bien porque tiene puntuaciones muy altas en la orientación a la tarea, porque es muy hiperactivo, y en la orientación a la relación, cosa que los estudiosos del comportamiento en las organizaciones dicen que no se da tanto. Es decir, tener altos los niveles de orientación a la tarea y a la relación, pues es, yo me atrevería a decir que un aspecto realmente positivo y destacable. Y todo esto, ¿gracias a qué? Pues si me permiten el lenguaje jesuita o que viene del mundo jesuita, yo creo que hay un tipo que tiene un subyecto consistente, es decir, como los juncos, está bien anclado y es flexible, capacidad de adaptación. Y esas cosas se consiguen cuando hay, pues, en su caso, pues una fe y una convicción en los principios que le permitirían haber hecho carrera y carrera positiva y fructífera para nuestra sociedad, pues en el campo de la educación, en el campo del emprendedurismo o en el campo directivo, empresarial, y ahora está pues, en algo que es el servicio público. Y yo creo que lo hace desde esta perspectiva y así lo entiendo y se lo alabo, que esté consciente de que está haciendo un servicio público y resalto 2 características de cómo creo que él afronta este servicio público. Por una parte, yo creo que es un demócrata. Y poner en valor que una persona sea demócrata no es tampoco ni fácil ni obvio hoy en día, porque demócrata quiere decir muchas cosas. Y en la más amplia extensión de la palabra demócrata entra el juego democrático y entran las reglas. Y saber combinar en profundidad esas 2 cuestiones yo creo que es esencial. Y en él hay una persona que de esto yo creo que hace profesión y conducta. Y luego, sin meterme en quién le nombró y por qué le nombró, porque no puedo juzgar intenciones, sí, déjenme que les diga mi interpretación. Si el mitjà és la delegació del govern de Catalunya, el missatge és l'Enric Millo. Si el medio es el mensaje, Enric, eres yo creo que el mensaje. Y acabo.
Tornant a Aristótil, decía que la amistad también la podemos entender en un sentido político o civil. Se manifiesta como la concordia entre los ciudadanos, fundamental para la convivencia civil y base de la justicia. Y déjenme que les diga cosas esenciales de la mano de Aristóteles, porque lo esencial en momentos también difíciles nos ayuda a reflexionar. Dice Aristóteles que hay concordia cuando los ciudadanos están de acuerdo sobre las cosas que les convienen y las eligen i les lleven a la pràctica, les coses que acuerdan en comú. Ànim, amic Enric, necessitem grans acords, necessitem un futur de tots i amb tots, i la teva aventura contingencial, recorda, això durant un temps és molt important per tots. Gràcies. Bueno, la verdad, Enrique, yo solamente te pedí una breve presentación, una cosa sencilla, ¿no? Y, en fin, porque uno cuando elige un presentador piensa en alguien que hablará bien de él, ¿no? Que no hablará mal y tal, ¿no? Lo que no pensaba es que me haría emocionar incluso en la presentación, ¿no? Bueno, yo voy a aprovechar para decir también una cosa, para sincerarme, ¿no? En la vida todos vivimos etapas en las que conocemos personas que nos acompañan, ¿no? Y que nos hacen crecer, que nos hacen aprender y de las cuales, por tanto, aprendemos cosas importantes. Yo en mi vida hay 5 personas de las cuales he aprendido mucho, que me han ayudado mucho a crecer y a ser lo que soy. Y una de esas 5 personas eres tú, Enrique. Por lo tanto, también aprovecho hoy esta ocasión solemne para darte las gracias. Muchas gracias, Enrique. Bé, moltes gràcies a tots per estar avui aquí, per acompanyar-me en aquest esmorzar. Francament, hi ha molta gent, veig moltes cares conegudes, molts amics i amigues, persones importantíssimes de la societat catalana. No els puc esmentar a tots perquè no tindríem temps i acabaríem molt tard, no? Vull també demanar, en fi, disculpes a totes les persones que no estan en aquesta sala, que no estan al menjador aquest, que estan aquí al costat i que m'estan veient a través d'una pantalla, que la veig des d'aquí també, perquè no hi cabíem, em sap greu, però també una salutació molt cordial a tots els que esteu aquí al costat. No puc saludar a tothom, però deixi'm agrair la presència de representants de 3 forces polítiques que estan avui aquí presents, el president del grup parlamentari del Partit Popular, Xavier García Albiol, gràcies per estar aquí, la portaveu del grup parlamentari socialista de Catalunya, que està aquí, l'Eva Granados, moltes gràcies, Eva, i també el portaveu del grup parlamentari dels Ciutadans en el Parlament de Catalunya, Carlos Carrizosa, gràcies per estar aquí, tota la resta de companys de grups parlamentaris, subdelegats del govern, representants de les entitats patronals, socials, altres companys diputats, membre de la mesa del Parlament, David, membres de l'Ajuntament de Barcelona, el Jaume, l'Alberto, en fi, tots, perdoneu que no us pugui esmentar tots, el delegat del govern espanyol al Consorci de la Zona Franca, amic Jordi, en fi, tots, però deixeu-me especialment saludar la persona que més estimo i la més important d'aquesta sala, que ningú s'ho prengui malament, que és la meva dona, la Montse, que com ha dit l'Enric m'ha costat un ronyó, però que estic molt content d'haver-ho fet i gràcies a això la tinc aquí molt maca i molt sencera. Moltes gràcies. Si hagués estat convidat aquí com a delegat del govern a l'inici de l'any 2012, doncs l'escenari econòmic que hagués trobat hagués estat no només diferent, sinó molt més negatiu. I és més, si hagués estat convidat aquí com a delegat del govern a l'inici de l'any passat, l'escenari polític que hagués trobat hagués estat no només diferent, sinó molt més negatiu. Afortunadament, la incertesa econòmica de fa 5 anys o la incertesa política de fa tan sols un any formen part del passat. Avui podem dir no només que el pitjor ja ha passat, sinó que afrontem el futur més forts del que érem ara fa 5 anys i fins i tot que fa tan sols un any. I avui podem explicar el que publicava precisament el diari Expansión dilluns passat, que deia que el 2017 l'economia catalana aconseguirà recuperar el nivell de PIB del 2008 i que el 2016 Catalunya ha liderat a Espanya el descens de l'atur amb 110.200 aturats menys. I no és casual. Aquests són els resultats de 4 anys de polítiques de reformes del govern d'Espanya durant uns anys difícils que han permès treure el millor d'un teixit econòmic tan dinàmic, tan emprenedor com ho és el català. I les previsions de futur ens permeten encarar els propers mesos amb moderat optimisme. Fa poc, el president del govern, Mariano Rajoy, desgranava el marc econòmic de 2017 per a Espanya.
Deia que aquest any seguirem creixent amb força, el 2,5%, la Cambra de Comerç parlava del 2,7%, i l'economia espanyola podrà crear més de 400.000 llocs de treball, la qual cosa permetrà que la taxa d'atur continuï baixant fins a situar-se el 2019 a l'entorn del 13%. És més, segons l'OCDE, liderarem el creixement entre les principals economies desenvolupades del món. Així, d'aquesta manera, i això que acabo d'explicar, ningú ho hagués previst l'any 2012, quan Espanya era el gran malalt d'Europa. Però, com tot, el futur mai no està escrit. Només podrem seguir en aquest camí si seguim fent les coses bé. I per fer-ho, encara hem d'aclarir algunes incògnites polítiques importants. Ja hem sortit de la recessió econòmica i ara hem de posar velocitat de creuer cap a la consolidació de la recuperació. Ara hem de sortir de la crisi política i posar velocitat de creuer cap a la recuperació de la confiança. I vull afegir que aquests objectius de recuperació econòmica i d'estabilitat política no són un fi en si mateix. Són un mitjà, són l'instrument necessari, el requisit indispensable per garantir la sostenibilitat del nostre estat del benestar, pensant especialment en les famílies i les persones que més ho necessiten, perquè han patit més que ningú els efectes de la crisi. Mentre hi hagi una sola persona que pateix atur o que es troba en risc d'exclusió social, no podem deixar d'esforçar-nos per oferir noves oportunitats que els permetin gaudir d'un futur millor. Aquesta és la verdadera fita. Construir una societat plena d'oportunitats, més pròspera i justa per a tothom. I per fer-ho, l'única solució possible és que els responsables polítics treballem junts i explorem espais comuns d'acord en els que basar els grans pactes. Això és el que estem fent. Algú es podria imaginar tan sols fa un any que els dos principals partits d'aquest país podrien treballar conjuntament en benefici de tots els espanyols? Doncs no només ha estat així, sinó que ara s'està produint a Espanya un fet insòlit tan sols fa uns anys, basat en dos grans principis. Hi ha un gran acord de centre moderat de 3 partits que garanteix l'estabilitat i que ve condicionat pels pactes en els grans temes que afecten els ciutadans, i s'està produint una renaixença del pacte territorial autonòmic en què govern i comunitats autònomes estan treballant de manera conjunta en aquells temes claus per al futur del nostre país. Com els dic, el govern ho té clar. Aquesta ha de ser la legislatura del diàleg, perquè tots hem de ser conscients que només des de la unitat podrem apuntalar millor l'etapa de recuperació que estem ja vivint. I aquesta voluntat de consens ja ha començat a donar fruits, no està buida de contingut. La pujada del salari mínim interprofessional, l'impuls del Sistema Nacional de Garantia Juvenil, les mesures de protecció dels consumidors d'energia elèctrica i la lluita contra la pobresa energètica, la llei dels autònoms, la creació d'una subcomissió per al pacte educatiu, el Reial Decret Llei per facilitar l'acord entre les entitats financeres i els afectats per les clàusules SOL, les negociacions per a la renovació del Pacte de Toledo sobre les pensions, la taula de diàleg social amb empresaris i sindicats, els compromisos assolits en la recent conferència de presidents autonòmics en relació, per citar tan sols alguns exemples, a la reforma necessària del finançament autonòmic, a les polítiques d'ocupació o a la violència de gènere. El diàleg, senyores i senyors, ha vingut per quedar-se. Perquè cada vegada que els responsables polítics demostrem que podem entendre'ns entre nosaltres, estem llançant un potent missatge a la societat. El missatge de que els hem escoltat i els hem entès. Els ciutadans volen, per sobre de tot, que els representants polítics solucionem els seus problemes del dia a dia, que millorem la seva qualitat de vida, que prioritzem, per sobre de les diferències polítiques i ideològiques, les solucions que el nostre país necessita. Perquè volen, necessiten recuperar la confiança en el nostre país i en el nostre futur. I en això, Espanya està vivint i està enviant un missatge de maduresa a tota Europa i a tot el món. Però no se'ls escaparà a cap de vostès que avui vivim en un món més polaritzat i amb més incertesa que ara fa un any. També és una realitat. Una incertesa que no només afecta a l'escenari global, sinó que ha impactat ja en el cor mateix de la Unió Europea i dels països del seu entorn. En parla també avui el diari Expansión, d'aquesta incertesa. Amb el resultat de les eleccions als Estats Units, el Brexit, el retorn del proteccionisme al comerç internacional, la situació de la Mediterrània i l'Orient Mitjà,
les relacions amb Rússia i Àsia-Pacífic i la situació política de molts països dominats pel retorn del populisme proteccionista. Què és el que uneix a tots els populismes, siguin de dretes o siguin d'esquerres? Jo diria que hi ha 5 elements principals que caracteritzen a tots aquests moviments. Els plantejaments de ruptura com a únic escenari possible, la substitució de la transversalitat política per la bipolarització ideològica, la recerca i definició d'enemics exteriors, la simplificació de la política i el plantejament de receptes màgiques i erigir-se com a única veu de tot un poble. Davant d'això, el full de ruta que hem escollit a Espanya ha estat diametralment oposat i es resumeix en diàleg, consens i punts d'acord per donar solucions als problemes reals que té la ciutadania. Aquesta és la clau. Em permetran que em centri a parlar d'aquests problemes reals i ho faci basant-me en el recent estudi del Centre d'Estudis d'Opinió a Catalunya titulat Repercussió de les polítiques públiques i valoració del govern. Sembla que és molt il·lustratiu. Quan se'ls pregunta als ciutadans a Catalunya què creu que és el millor que ha fet el govern de la Generalitat en el darrer any, què creuen que és la resposta dels catalans? Què creuen que contesten? El procés? No. Tan sols un 8,9% dona aquesta resposta. Escoltar i defensar els interessos del poble? Tampoc. Només el 2,1% contesten això. L'oposició al govern central que ens ofega, imaginin, ni tan sols un 1% respon a aquesta opció. El que diu la gran majoria dels catalans, un 56,8%, és no ho sé. No ho saben. Per la gran majoria és impossible identificar una sola mesura positiva de l'últim any. Aquesta dada, que no fa riure, ens hauria de fer reflexionar molt. Més tard, quan se'ls pregunta què és el que més li afecta a la seva vida quotidiana, no és precisament l'autogovern, per exemple, que està en la 17a posició de 23 ítems. El que més els afecta és la sanitat, la seguretat ciutadana, el medi ambient, la mobilitat, la cultura, els serveis socials, l'educació, les desigualtats, l'atur, l'economia i les infraestructures. De fet, això és el que van exposar molts ciutadans al president Puigdemont al programa Jo Pregunto, de la televisió pública catalana, que segur que molts de vostès van poder veure. Va ser molt estimulant comprovar el bany de realitat en què es va submergir el president. Li van preguntar pel que realment els importava. I la majoria d'aquestes preguntes van ser relacionades amb els seus problemes del dia a dia i no del procés cap a la independència. Per tant, crec sincerament que el que hem de fer les administracions és obrir un ampli procés d'entesa que ens permeti donar solucions als problemes reals que tenen les persones. Perquè això és el que ens demanen i no pas inventar conflictes inexistents. Vostès saben que fa temps que la política catalana viu emmarcada en un mantra fal·laç, el del conflicte Catalunya-Espanya. No cal que els digui, perquè ja em coneixen i m'han escoltat en altres ocasions, que no estic d'acord amb aquesta anàlisi. Primer perquè la majoria dels catalans ens sentim també espanyols i per tant no tenim un conflicte amb nosaltres mateixos. Fàcil d'entendre això. Podem comprovar el mateix CEO com aquells que només se senten catalans i res més no arriben al 20%. Però en segon lloc, no existeix, i és evident, un conflicte entre els catalans i la resta dels espanyols com a persones. Què és el que passa, doncs? El que alguns anomenen conflicte entre Catalunya i Espanya és, en realitat, un problema entre administracions. I quan hi ha un problema entre administracions es poden fer dues coses. O posar rumb a bon port mitjançant el diàleg i analitzar com es poden enfortir les vies de treball conjunt, les vies de col·laboració, o posar rumb de col·lisió i presentar la ruptura com l'única sortida, l'única solució. Y Enrique, que veo que me vienes muy serio, ¿a dónde nos lleva el rumbo de colisión? ¿A dónde nos lleva el rumbo de colisión? Soy consciente de que estos últimos días hemos leído algunos anuncios preocupantes de supuestas acciones que pretenden romper el marco democrático constitucional que hemos votado entre todos. El Gobierno de España entiende la preocupación y la inquietud que causan estas noticias
Y desde aquí, como delegado, quiero trasladar un mensaje de confianza. Quiero trasladar un mensaje de seguridad a todos los catalanes. El Gobierno sigue muy de cerca las actuaciones de aquellos que amenazan con infringir la ley. Estamos preparados para reaccionar a tiempo, si fuera necesario, con firmeza y proporcionalidad ante cualquier ilegalidad que se pueda cometer. Los catalanes deben saber, como el resto de españoles, que este Gobierno no les fallará, nunca, y que en todo momento garantizará que nadie se sitúa por encima de la ley, que ningún ciudadano será privado de sus derechos y que ningún funcionario será jamás obligado a cometer actos ilegales. Estaremos firmes, no permitiremos ilegalidades, ni listas negras, ni coacciones a nadie. Les puedo asegurar que nadie jugará con la libertad individual de los catalanes. Ahora hay que escoger entre dos caminos, solo hay dos: llevar Cataluña hacia el rumbo de colisión, el que fijó el presidente Mas en 2012, o encaminarnos juntos a buen puerto, mediante el diálogo, la recuperación, el consenso y el acuerdo entre les administracions. Només hi ha aquests dos camins, i si optem pel diàleg, pel treball conjunt, no és lògic que comencem per allò que ens demanen els ciutadans, en lloc de fer el contrari? Si el mateix CEO ens diu que el problema de l'autogovern és el número 17è, que afecta personalment els catalans, no és més lògic que comencem a solucionar els 16 primers que començar pel 17è? Crec sincerament que enfront del que el president Puigdemont anomena la nova era d'una Catalunya rotundament lliure, el que hem d'obrir ara a Catalunya és la era del diàleg, perquè el diàleg no és una opció política més, el diàleg és un imperatiu ètic i moral. No és aquesta la idea que rebíem del president Tarradellas? Avui que hi ha aquí amics socialistes. Als principis dels anys 80, el president Tarradellas va desgranar un seguit de reflexions a les que avui vull treure la pols, recuperar-les i compartir-les. Tarradellas deia, i cito textualment, obre cometes, s'està utilitzant un truc molt conegut i molt desacreditat, és a dir, el de convertir-se en el perseguit, en la víctima, i així hem pogut llegir en certes declaracions que Espanya ens persegueix, que ens boicoteja, que ens retalla l'Estatut i que ens menysprea. Es fa per desencadenar la campanya que s'està duent a terme i per convertir-se en les víctimes d'una situació creada per beneficiar-se en unes properes eleccions, tanco cometes. A més, el president Tarradellas afegia, obro cometes, voler governar sense la majoria dels ciutadans de Catalunya i no tenir present com i de quina manera està format el nostre país és insòlit, tanco cometes. Ara que celebrem el 40è aniversari del seu retorn i per això l'esmento, les seves paraules tenen més sentit que mai. I com celebrarem els catalans aquesta efemèride tan important? Amb l'oblit? Ens podem permetre el luxe que l'home que va ser l'autèntic pal de paller de la Catalunya democràtica sigui oblidat per un procés que representa tot el contrari al que ell ens volia dir? Podem dilapidar així la seva obra? Celebrarem la seva tornada amb un referèndum de ruptura entre catalans amb la resta d'espanyols i els europeus? No. Definitivament no. Tenim l'obligació de recollir el seu testimoni, revifar la seva obra i també el seu esperit. Cal, doncs, que totes les administracions tornem a remar en la mateixa direcció, punxar les bombolles, baixar dels escenaris, abandonar les grans gesticulacions, la heroica, la mítica i el victimisme. Hem de tornar a cohesionar Catalunya i recuperar la confiança perduda d'una ciutadania que cada cop més està desconnectant de les seves institucions. I és en aquest sentit que faig la darrera reflexió d'avui, per anar acabant. El referèndum que proposen, a part de ser il·legal, què porta? Què té d'emocionant i d'il·lusionant? Que el futur de Catalunya passi per crear blocs que aspiren a guanyar-se un a l'altre, encara que sigui només per un vot, és una greu irresponsabilitat. No podem permetre que s'instal·li a Catalunya el síndrome del 50% més un. Aquesta síndrome no es pot apoderar de Catalunya. No vull una Catalunya de vencedors i vençuts. No la volem ni ens la mereixem.
Quin tipus de qualitat democràtica té un procés que aspira a imposar-se pel 50% més un dels vots quan els catalans vam ser capaços de construir un marc constitucional i estatutari amb pràcticament el 90% dels vots? I això com ho anomenem? Evolució? Perquè, encara que a alguns no els hi agradi, cal reconèixer, perquè és una evidència, que Catalunya és diversa i plural. Considero que forçar els catalans a escollir entre dues opcions enfrontades, amb una societat polaritzada per elements més emocionals que racionals, amb una barreja de postveritats i realitats alternatives, i fer-ho saltant-se la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, és de tot menys un exercici de democràcia. Sí, efectivament, això va de democràcia. I tant que sí. És a dir, va de respectar les lleis democràtiques, votades per parlaments democràtics, escollits democràticament, en el marc de la Constitució democràtica i de l'Estatut democràtic. Va d'això. La democràcia és això. I no el contrari, com alguns pretenen imposar, utilitzant un llenguatge que sovint perverteix la realitat. Perquè tots som catalans. Tots fem Catalunya. Aquí no hi ha una Catalunya sobiranista que és l'autèntic poble català i la resta, com perillosament va afirmar en el seu moment la presidenta del Parlament o com va deixar entreveure el president Puigdemont quan va justificar la seva absència a la conferència de presidents autonòmics. Hem de retornar Catalunya a tots els catalans, hem de recuperar els símbols de tots els catalans, hem de representar a tots els catalans. Hem de crear una nova centralitat basada en la moderació, hem de recuperar el punt d'equilibri de Catalunya. Per això, aprofito avui i li demano al president Puigdemont que sigui valent, que surti de la seva zona de confort, que abandoni les trinxeres del no a tot i que s'assumi també a l'era del diàleg. Perquè no podem condemnar els catalans a un dia de la marmota perpètua, ni permetre que la Generalitat segueixi amb un rumb de col·lisió, i sobretot perquè no podem tornar a donar a la societat catalana les mateixes solucions fracassades del passat. Acabo. Davant d'un possible escenari de més col·lusió i més frustració, el govern d'Espanya vol explorar fórmules diferents. Els ciutadans de Catalunya ens demanen, de fet, que resolguem els seus problemes i, sobretot, ens demanen que arribem a acords. Seguirem amb la mà estesa a totes les institucions de Catalunya i seguirem demanant a l'actual govern de la Generalitat que s'impliqui en un diàleg compromès i lleal, amb respecte a la legalitat, per treballar junts en la qualitat de vida de tots i cadascun dels catalans, independentment de la seva ideologia. Però ho farem sense ingenuïtats, perquè no permetrem que ningú segresti Catalunya en l'espiral de la il·legalitat, ni de les llistes bones i dels dolents, dels bons i dels dolents, i de l'enfrontament continuat. Els catalans es mereixen un govern, el govern de la Generalitat, que parli, que uneixi, que estigui més preocupat en aportar solucions que no pas en dividir i crear nous problemes. Hem encetat la nova etapa del diàleg, perquè és el que ens demana el conjunt de la ciutadania. I en aquesta etapa, el govern d'Espanya no fallarà als catalans. No fallarà. Els vull agrair que hagin tingut avui l'amabilitat d'escoltar-me amb tanta atenció. I vull aprofitar per assumir un compromís davant de tots vostès com a delegat del govern espanyol a Catalunya. Com a català que em sento i espanyol que sóc, em poso a la seva disposició, a la disposició de tots aquells que volen treballar per construir junts un futur millor. Des del diàleg i el consens, sense imposicions ni trencaments. A construir ponts per cercar propostes de solució que ens permetin avançar junts, amb respecte, amb voluntat d'acord, amb ple reconeixement de les diferències i particularitats històriques i culturals de cadascú i en defensa de la convivència. No serà fàcil. La tasca requereix un esforç importantíssim i la implicació decidida, sincera i lleial de totes les parts. Però és necessari fer-ho. Val la pena. Per dur a terme aquesta tasca
poden comptar amb mi. I a mi m'agradaria també, amb aquest mateix objectiu, poder comptar amb tots vostès. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Millo. Efectivament, ahir va ser el dia de la marmota i en aquest poble de nom impronunciable de l'estat de Pennsilvània la marmota va dir que hi hauria 6 setmanes més d'hivern, almenys als Estats Units. Però ahir també va ser un altre dia del 3% i l'actualitat obliga a preguntar-li que faci una valoració del que es va veure ahir i del que es comenta aquest dematí i quin efecte pot tenir això sobre aquest diàleg del que vostè està parlant ara. Sí, aquest matí quan m'he llevat, de fet al vespre ja s'intuïa aquesta situació, quan m'he llevat i he vist els titulars dels mitjans de comunicació i de fet alguns comentaris i valoracions que vàrem escoltar ja ahir vespre, doncs ja imaginava que avui això podia ocupar una mica força l'actualitat. Però jo, de veritat els hi dic sincerament, i és el que penso, hem de fer tots un esforç per deslligar i desvincular una cosa de l'altra. El plantejament que els acabo d'explicar és un plantejament sincer, compromès i lleal. I en res afectarà aquest plantejament qualsevol altra qüestió, especialment vinculada a àmbits del tot diferents. La justícia ha de fer el seu camí i tots hem d'estar convençuts i conscients que el camí que fa la justícia és un camí dedicat a trobar la veritat sobre aquells fets, en aquest cas, que puguin implicar persones o organitzacions en actuacions que estan fora de la llei. I em sembla que aquí ningú pot estar en contra d'això. I aquests procediments o aquests processos judicials han afectat amb uns o han afectat amb altres en diferents moments. No comparteixo l'opinió d'aquells que diuen que aquesta és una actuació de caràcter judicial vinculada a un fet concret o a un partit concret com un especial interès de perjudicar ningú. Aquí no es persegueix a ningú per les seves idees i hem vist fets molt similars com el que ahir vàrem veure, també afectant a altres persones d'altres partits polítics. Recordo perfectament el senyor Rodrigo Rato, detingut un mes abans d'iniciar unes eleccions municipals. Per tant, en cap cas aquestes qüestions tenen a veure amb el que passa políticament, sinó que és el camí de la justícia que ha de treballar i que ha de fer la seva feina per escatir la veritat de coses que afecten a tots els ciutadans i que estan també en l'arrel d'allò que provoca desafecció cap a la política. La corrupció és un mal que cal combatre i cal combatre-ho sempre amb tota la força de la llei i de la justícia. Afegeixo, com sempre, mentre no es demostri el contrari, cal també respectar la presumpció d'innocència de les persones i al mateix temps respectar també l'actuació independent de la justícia. El professor Francesc Granell de la Universitat de Barcelona aprofita també per fer una pregunta d'actualitat. Sembla que dilluns alguns grups volen evitar inclús violentament que l'expresident Artur Mas compareixi a declarar. Tindrà el govern d'Espanya una resposta sense violència contra activitats violentes com les que poden iniciar l'ANC, l'AMI, Òmnium, etc.? Bé, jo crec que les accions violentes jo espero que no es produeixin. Crec que en aquestes alçades del segle XXI tots hauríem de ser respectuosos amb l'acció i l'actuació de la justícia i per tant crec que està fora de lloc qualsevol acte de violència. I en el cas que es produís, les actuacions de violència estan evidentment controlades per les forces d'ordre públic, les forces i cossos de seguretat i per tant en el cas de Catalunya els Mossos d'Esquadra, que són la policia que garanteix la seguretat ciutadana i també la resta de forces i cossos de seguretat de l'Estat estan precisament per protegir els drets individuals de les persones quan es produeixen fets violents. Per tant, no és una cosa que tingui que veure directament amb l'actuació del govern, sinó amb aquells cossos que tenen com a finalitat precisament garantir la defensa de les llibertats i la pau social al nostre país. Es parla molt del referèndum, però no se sap exactament de quin referèndum es parla. Fins i tot el president Puigdemont va parlar de la possibilitat, opció de poder fer-lo a través de l'article 92 de la Constitució. És una possibilitat que existeix? Jo crec sincerament que aquest és un debat superat. És un debat superat. És a dir, per això parlava en la meva intervenció del dia de la marmota. És a dir, l'any 2014, si no recordo malament, el 8 d'abril, hi va haver un debat en el Congrés dels Diputats en el que es va sotmetre a votació la possibilitat de fer un referèndum i el resultat va ser el que va ser, que no.
Posteriorment va venir tota una sèrie d'esdeveniments que ara crec que tampoc val la pena recordar perquè tothom té molt presents, vinculats en el 9-N, que va acabar com va acabar. I per tant és un debat superat, és a dir, aquest és un camí que no porta enlloc. Aquest és un camí que tothom sap que no té sortida. Al final d'aquest camí no hi ha una sortida. I per tant insistir de manera enrocada en un camí que ja sap tothom, fins i tot els que el promouen, que no té sortida, no té cap sentit. És difícil entendre què és el que es pretén. Per això crec, i així ho he explicat i ho he exposat, que seria molt millor seure a veure quines alternatives de solució tenim en relació als autèntics problemes que estan a l'arrel d'aquest conflicte. Però, per tant, parlar de referèndums en aquest sentit, quan el que es planteja és atribuir-se una competència que no es té, que no la té ni el govern de la Generalitat ni tan sols el govern espanyol, perquè la sobirania rau en el conjunt de tots els espanyols i, per tant, el Congrés dels Diputats és un camí que no té cap sentit i per això considero que és tan important que tots recuperin el sentit comú i que vinguin a iniciar un procés diferent que des del respecte i des de la moderació ens permeti trobar una sortida a l'actual situació. En quina situació es podria plantejar, és una pregunta anònima, l'aplicació de l'article 155 de la Constitució, que per cert està copiat de la Constitució alemana? Aquest també és un debat que ja hem tingut en algunes ocasions i que cal deixar-lo única i exclusivament per a aquelles situacions en les que no sigui possible trobar una alternativa. Tothom coneix perfectament, és a dir, vivim en un estat democràtic i de dret, on hi ha diferents administracions que tenen les seves pròpies competències. L'Administració General de l'Estat, les administracions autonòmiques que formen part de l'Estat, les locals. Per tant, en aquest sentit, la millor manera per no haver de recórrer a l'aplicació d'aquest article mai, que és el desitjable, és que tothom compleixi amb les seves obligacions i tothom exerceixi les seves competències d'acord amb la legalitat democràtica vigent. Si tothom fa això, aquesta qüestió no es produirà mai. Ara bé, si una part del propi Estat decideix actuar contra l'Estat, evidentment hi ha maneres de defensar-se. I per això jo també de vegades m'agrada recordar que el president de la Generalitat és el representant ordinari de l'Estat a Catalunya i per tant com a tal hauria de ser el primer interessat en respectar la legalitat democràtica vigent, la mateixa que li permet també ser president de la Generalitat per tal d'impedir que s'hagi de prendre cap tipus de mesura que impliqui una situació traumàtica que ningú desitja i molt menys el govern d'Espanya. Una de les justificacions que dona el moviment a favor del referèndum és que un 80% dels catalans li donen suport en les enquestes. Què hi té a dir? Aquesta és una dada que s'utilitza també molt habitualment, i jo crec que d'una manera certament que genera confusió. Per això abans també en la meva intervenció parlava del llenguatge pervers, del llenguatge que perverteix la realitat. I s'han utilitzat durant aquests anys frases que tenen un sentit que cadascú pot interpretar com vulgui. És que quan es parla del dret a decidir, què és el dret a decidir? Home, és clar, si a mi m'ho pregunten personalment, escolta, jo també tinc dret a decidir, escolta, jo sempre he decidit sobre el meu futur, totes les persones decidim sobre el nostre futur, les comunitats decidim sobre el nostre futur, cada vegada que votem decidim sobre el nostre futur, eleccions municipals, eleccions autonòmiques, eleccions generals, eleccions europees, si pràcticament votem cada any, i a Catalunya darrerament cada 2 anys. Per tant, i aquestes frases porten després a situacions com aquesta, quan es demana si estem a favor d'un referèndum o no, i amb les enquestes que circulen, caldria afegir quin tipus de referèndum, quin tipus de pregunta, què és el que li preocupa, per què vol votar, i veuríem com aquest 80% no està parlant del mateix. No està parlant del mateix. Hi ha un percentatge petit de persones que estan dient clarament que la seva única opció i la seva única solució és separar Catalunya de la resta d'Espanya, i n'hi ha molts altres, la gran majoria, que no estan parlant d'això. Per tant, jo crec que és, en lloc d'anar a una societat bipolar, una societat en la que les coses es resolen amb el sí o amb el no, una societat, com explicava jo fa un moment, que s'està caracteritzant per la síndrome del 50% més 1 i utilitza el referèndum com una única via per resoldre els conflictes, jo el que defenso, i ho faig en plena convicció, encara que estigui de moda defensar el contrari,
El referèndum no és la millor eina per resoldre els conflictes. Els conflictes es resolen amb diàleg i consens. No és la meitat més un, és el consens de tots el que permet resoldre un conflicte. I per tant jo respecto, evidentment, no pot ser d'altra manera, respecto l'opinió de tots aquells que consideren el que vostè acaba d'explicar, però crec que els polítics també tenim l'obligació de fer pedagogia. No està de moda tampoc, jo començo a pensar que no està de moda el que dic, però fer pedagogia és important i cal explicar també quina és la millor manera de resoldre els problemes, però sobretot el que no hem de fer mai és traslladar a la societat la responsabilitat de resoldre un problema polític quan els polítics precisament estan per això. I en aquest cas, traslladar sempre a la hipotètica celebració d'un referèndum la solució a problemes polítics entre governs o entre administracions és una mala praxis, és una mala manera de buscar solucions. I per tant crec que, en primer lloc, el que han de fer els responsables i els representants governamentals és parlar i trobar solucions i no traslladar a la pròpia societat a través de vies com aquesta el trobar vies de sortida que no acaben generant solució, sinó que acaben encara consolidant més la pròpia divisió que hi ha en aquests moments a la societat. Seguim donant voltes com un hàmster perquè el senyor Mirko Visconti de l'Associació Política en Positivo pregunta: davant d'un escenari d'insubmissió, entenc per part del govern de la Generalitat, els catalans mereixerien una actuació més contundent del govern central? No penseu que des d'Europa donem una imatge de feblesa? Precisament, jo deia també en una part de la meva intervenció que ningú ha de tenir el menor dubte de que aquí no es vulneraran els drets individuals de cap ciutadà, de cap català, de cap persona. Això no passarà. I el govern, òbviament, té instruments i l'Estat té eines per impedir que això passi. I aquesta és la realitat. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que els governs han d'actuar amb proporcionalitat, han de ser responsables a l'hora de prendre les seves decisions, i hi ha una cosa que és molt important amb això de la política i de l'exercici del govern responsable, que és trobar el punt d'equilibri en les actuacions. El punt d'equilibri, és a dir, no quedar-se curt ni passar-se de la ratlla. Això és com a la cuina. Ara que la gastronomia està de moda, tants programes de televisió, Masterchef i aquestes coses, a la cuina, precisament, l'equilibri sempre és la clau d'un bon menjar. És a dir, la sal és necessària per menjar, per l'alimentació. Si ens quedem curts de sal, està dolç, està soso. I si ens passem de sal, està salat. Doncs això és el mateix, la pasta. La pasta, si està cuita al punt, està al dente, està perfecta. Si et passes, queda tova. Si et quedes curt, està cruda. Sempre és el mateix, quan un vol fer una crema, si es passa d'aigua, és una sopa. Si queda curt, allò pastós no es pot menjar. Doncs l'actuació dels governs és exactament així, buscar el punt d'equilibri. Per tant, jo entenc aquestes preguntes, les entenc aquestes preguntes, però s'ha de tenir confiança en un govern que fins al dia d'avui ha demostrat que sap actuar amb responsabilitat i amb mesura, i sobretot tenir la garantia i la tranquil·litat de tothom de que cap dret individual serà vulnerat. Seguim amb el hàmster. El senyor Francesc Portella d'Implicats diu: diàleg és que la vicepresidenta s'entrevisti primer amb l'oposició, diàleg és amenaçar amb precintar escoles? Sí, això del hàmster. Ara estaria bé, estava imaginant gràficament que tinguéssim aquí un hàmster donant voltes aquí a la roda. Les següents preguntes seran sobre solucions. Seria la cosa divertida. No, aviam, les dues preguntes. És a dir, la vicepresidenta del govern el que ha explicat públicament i que comparteixo, òbviament, que no podria ser d'altra manera, és que la interlocució del govern espanyol amb la societat catalana, amb Catalunya, amb els catalans, no és exclusivament a través del govern de la Generalitat. Hi ha una interlocució necessària i obligada amb el govern de la Generalitat, però no és l'única. El govern d'Espanya es relaciona amb els catalans, amb Catalunya, perquè és govern de Catalunya, amb les seves entitats, amb les seves organitzacions econòmiques, socials, culturals, esportives i amb les seves organitzacions polítiques, que són representants del poble de Catalunya, no? També, igual que el govern. Però són organitzacions que no estan en el govern, les que estan a l'oposició. Aleshores, que la vicepresidenta del govern segui a parlar amb els representants de les organitzacions polítiques que en aquest cas, en aquest moment, estan a l'oposició, doncs crec que és no tan sols legítim, és absolutament necessari.
necessari per conèixer precisament de primera mà quina és l'opinió i la veu de tots els catalans, no només dels que formen part del govern. Per tant, aquesta és la raó. I el tema d'amenaçar, home, jo vull recordar que en relació a algunes qüestions que hem escoltat sobre col·legis o Mossos i tal, vull dir, no hi ha hagut cap declaració específica feta per cap membre del govern, rumors que circulen, etc., o en tot cas casuístiques que es podrien produir i que ningú, cap membre del govern n'ha parlat. Per tant, hi formen part en qualsevol cas d'un possible paquet de mesures que es poguessin prendre o no en funció de com evolucionin els fets, però no respon a cap declaració feta per ningú, per tant no pot ser atribuïble a cap membre del govern en els termes en els que alguns mitjans de comunicació ho han publicat. Catalunya creix més del 3%, ha mencionat la creació de llocs de treball, cada dia hi ha notícies sobre inversions estrangeres de Catalunya de diferent àmbit, des de l'immobiliari fins a compres d'empreses, inversions de grans multinacionals. Es fa perquè saben que no passarà res? O potser a Catalunya encara hi hauria moltes més inversions i creixeria molt més si no estiguéssim dins la roda del hàmster? Jo estic convençut que hi ha dos factors que expliquen aquesta evolució positiva de l'economia, que jo també en la meva introducció he fet esment. Una, clarament, una explicació d'aquesta evolució positiva que està vivint la nostra economia, l'economia espanyola i particularment l'economia catalana, que, degut al seu dinamisme i a la seva capacitat emprenedora, és la que possiblement més gaudeix del benefici d'una bona política econòmica al conjunt d'Espanya. És precisament el conjunt de reformes econòmiques i socials que ha fet el govern d'Espanya durant els darrers 5 anys. Aquest conjunt de reformes tan importants que mai s'havien produït per part d'un govern espanyol, totes en un període de temps tan curt. Mai. Mai s'havien afrontat reformes que afecten tan directament a la competitivitat d'un país. Mai, totes juntes. Reforma laboral, reforma administrativa, reforma financera, reforma energètica. Són reforma fiscal, que afecten directament a la competitivitat de l'economia. Totes juntes, totes de cop, en un període de 5 anys mai s'havien afrontat. Però la situació ho requeria. La fortíssima recessió econòmica que hem viscut requeria aquesta actuació valenta, decidida, amb coratge, que no necessàriament havia de comportar després un rèdit electoral, perquè encara hi ha moltíssima gent que pateix els efectes de la recessió, també m'he referit a la meva intervenció. Però aquestes reformes són precisament les que expliquen que després l'economia hagi canviat de signe i que passem de la recessió econòmica a l'inici de la recuperació i a la creació d'ocupació amb un ritme que ens permet preveure aquesta creació de 400.000 llocs de treball en un sol any i de manera sostinguda en els propers anys. Aquesta és clarament una explicació. I la segona explicació, efectivament, les inversions que es van produint, en el cas concret de Catalunya, són inversions que no es planifiquen d'un dia per l'altre, són inversions que es planifiquen en el futur, en el passat, perdó, i que es van executant en el temps. I de fet, si analitzem aquestes inversions, o parlem, cosa que jo faig sempre que puc, amb els autèntics protagonistes d'aquestes inversions, els que les fan, doncs veurem que la credibilitat sobre la possibilitat real de que Catalunya s'acabi separant d'Espanya en el món que ens envolta, és molt petita, molt petita, per no dir pràcticament inexistent. I per tant aquesta falta de credibilitat amb quelcom que està absolutament fora del marc jurídic normatiu espanyol fa també que les inversions no s'hagin frenat tant com s'haurien pogut frenar si hi hagués aquesta credibilitat. Però efectivament, i acabo, jo crec que sense aquesta incertesa que genera l'actual situació política de Catalunya podríem encara aprofitar molt millor l'empenta de les reformes, podríem encara estar creixent més i podríem encara estar rebent més inversions de l'estranger de les que rebem avui en dia. Per tant, aquesta incertesa i aquest procés, de fet, avui ja està perjudicant l'economia catalana. El señor Rafael Arenas, de Sociedad Civil Catalana, ¿qué piensa hacer el Gobierno de España para garantizar la efectividad del derecho de todos los alumnos catalanes a recibir al menos un 25% de la enseñanza en castellano? Doncs aquesta és una obligació de tots, evidentment, i precisament el compliment de les lleis i el compliment de les sentències ens ha de permetre conviure amb aquest sistema que garanteix que a Catalunya conviuen dues llengües que són oficials, el castellà i el català. I és un aspecte que precisament també formarà part del debat que he anunciat abans en relació a la reforma
dels elements que formen part de l'educació i que estan sobre la taula. La voluntat del govern, òbviament, sense cap mena de dubte, és garantir des del respecte a les llengües de cada comunitat autònoma, les que tenen llengua pròpia, doncs garantir que es compleixi la legalitat vigent, exigint el compliment de les normes i de les sentències, i en el cas nostre, el que ens afecta, òbviament, amb el compliment d'allò que estableix la llei, que és l'existència de dues llengües que conviuen amb normalitat, sense conflicte, sense cap mena de problema, que són les dues llengües oficials, el català i el castellà. El meu company David Casals, del diari Expansió, fa dues preguntes. Una, parla d'acord o diàleg, però en què es concretarà, ja que el president Rajoy ha descartat el pacte fiscal o un nou estatut? I segona pregunta, l'Estatut del 2006 establia que la inversió en obra pública de l'Estat a Catalunya equivaldria a la seva contribució al PIB. Veu possible fer-ho el 2018? Perdó, la segona? La pregunta sobre inversions públiques en obra pública a Catalunya, que hauria d'equivaldre a la contribució de Catalunya al PIB, que això no s'ha complert, si això ho veu factible per l'any 2018. Molt bé. La concreció és evident que és una conseqüència directa del procés de diàleg que defensa el govern d'Espanya, que defensem, no? I la concreció vol dir començar pels temes que són prioritaris. I això ho ha explicat també la vicepresidenta, quan fa referència a aquell document famós que el president Puigdemont li va presentar al president Rajoy, un document amb 46 punts, en el que hi ha alguns d'aquests punts que ja s'han anat portant a terme, altres que són de molt difícil solució, de resoldre, perquè tenen un greu problema competencial, i altres que no hi són i que cal afegir, i que el propi govern ha afegit, per exemple, relacionats amb la inversió en noves tecnologies, amb investigació, recerca i desenvolupament, etc. Ara, concretar vol dir seure i començar a concretar. El govern, evidentment, ofereix diàleg, demana diàleg, però no s'aturaran l'execució de les reformes que són necessàries. Hi ha aspectes que jo crec que és imprescindible concretar i el govern ja està treballant. Per exemple, la reforma del model de finançament. No hem de parlar del model de finançament? Ens bloquegem únic i exclusivament per la denominació, pacte fiscal o no pacte fiscal, el nom no fa la cosa. El que sí que necessitem és un model de finançament més just i equilibrat que el que tenim en aquests moments, que sigui solidari, que garanteixi la cohesió territorial, però que garanteixi sobretot la igualtat en el finançament per càpita dels serveis públics de tots els espanyols. Jo no vull que cap espanyol tingui un finançament per càpita diferent. I, evidentment, Catalunya necessita també i requereix que aquesta condició es produeixi i es doni aquí, especialment perquè de cap manera hi hagi un fre a la capacitat de créixer, de ser competitius i de poder continuar presents en el món. Aquesta força emprenedora que té Catalunya, doncs el model de finançament també l'ha d'ajudar a poder seguir liderant l'economia espanyola, cosa que en aquests moments no està passant. No és important parlar d'això, doncs concretem. Seria horrorós que en aquests moments, que és el moment de parlar d'això, el govern de la Generalitat digués no, d'això no en parlem ara. Home, s'ha de parlar d'això, no? Hi ha inversions importants, l'eix ferroviari del Mediterrani, en el qual el govern espanyol està absolutament compromès, encara que alguns insisteixin dia sí, dia no, em dir que no, que el govern d'Espanya no vol, no, però sí, és importantíssim per Catalunya, òbviament, però no només per Catalunya, sí, és important per tota Espanya. Hem de concretar aspectes concrets, des d'Andalusia fins a la frontera. S'ha produït un nomenament aquests darrers dies que crec que és satisfactori, que és el nomenament d'una persona coordinador responsable del projecte del corredor ferroviari del Mediterrani. I aquesta persona podria ser un andalús, podria ser un murcià, podria ser un valencià o podria ser un català perfectament, perfectament. Però el govern ha decidit que sigui un català i és una persona que està ja nomenada per ser el coordinador de l'eix ferroviari del Mediterrani. Doncs aquestes coses, el funcionament de Rodalies, Renfe, que hi ha milions de catalans que el fan servir cada dia, que en un 97% funciona a la perfecció, però hi ha un 3% de problemes. Doncs resolem aquests problemes, fem-ho junts, és a dir, concretem. Jo crec que és important que la Generalitat participi en la resolució dels problemes reals que afecten els catalans. No hem de parlar d'aquestes coses? Doncs concretem-les. Per tant, concreció tota, però tema per tema, aspecte per aspecte. No hi ha una solució màgica, no hi ha una sortida màgica que resolgui tots els problemes que tenim. Doncs siguem raonables, siguem conscients d'aquesta situació i fem-ho. El govern espanyol mantindrà la mà estesa si el govern de la Generalitat vol agafar-la. I si no la vol agafar, doncs el govern espanyol seguirà treballant perquè el govern espanyol és govern de Catalunya i, per tant, seguirà treballant per garantir el progrés de tots els catalans. Una senyora o un senyor anònim pregunta si seria bo que més institucions espanyoles en tots els àmbits estiguessin presents a Barcelona.
Bé, jo per mi, doncs, quantes més millor, no? Jo crec que no és una qüestió única i exclusivament de presència física, que està bé, no? Està bé. De fet, fa molts pocs dies es va donar a conèixer una notícia que em sembla important gràcies a la gestió del propi govern espanyol, no? Que és la ubicació a Catalunya de l'Institut de Biologia Molecular, em sembla que és, europeu, que es va ja instal·lat a Barcelona com a conseqüència d'una gestió del govern espanyol, que treballa també amb altres qüestions per poder tenir presència a Barcelona, a Catalunya, de més institucions importants de l'Estat i també del conjunt d'Europa. Però, si em permeten, a mi, que això que és important i que crec que és bo, crec que hi ha una qüestió encara més significativa, que és la possibilitat que tenim a través del diàleg i de la defensa dels interessos propis de cadascú, d'estar presents en els òrgans de decisió de les institucions que afecten també la vida del dia a dia dels catalans, estar present en aquests òrgans, participar, fer aportacions, buscar mecanismes, debatre sobre els mètodes de com participem en aquests òrgans des de Catalunya. Jo crec que és molt més fructífer, molt més productiu, molt més interessant debatre sobre com i de quina manera des de Catalunya estem presents en les decisions que es prenen a l'Estat i que afecten, òbviament, a Catalunya, que no pas instal·lar-nos en un debat de com marxem, com trenquem i com ens separem, perquè això no aporta res de positiu. Una pregunta molt concreta que la vull fer del senyor Vicente Parelló, de la Unió de Pagesos de Catalunya, i com que jo soc de pagès, doncs l'he de fer. La pagesia catalana ha vist reduir la seva renda un 39% i un 74% l'aportació de l'Estat al programa de desenvolupament rural. El govern preveu replantejar-se aquesta falta de suport a la pagesia professional i al món rural? Ja veu, una pregunta no té res a veure amb la marmota. No, aquesta és de les més importants. De fet, el món rural és un element fonamental, no només un element fonamental de l'economia espanyola i de l'economia catalana, sinó també de l'estructuració de la societat i per impedir també la desertització del món rural. És una prioritat del nostre govern, efectivament, i és cert que el món de la pagesia ha patit molt els efectes precisament de la recessió econòmica d'aquests darrers anys. És un dels sectors que probablement més ha patit aquesta situació i comparteixo absolutament la preocupació del món de la pagesia per recuperar els nivells d'inversió que en altres moments hi havien hagut, d'enfortir també els efectes positius que pot tenir una política agrària comunitària aplicada a Catalunya, i per això, entre altres coses, és tan important que continuem sent membres de la Unió Europea i que puguem gaudir d'aquests programes europeus que tant poden beneficiar el camp. Per tant, totalment d'acord, i també el compromís, a mesura que les nostres possibilitats ho van permetent, gràcies precisament a l'etapa de recessió que hem superat i, per tant, a la capacitat de generar riquesa, de poder-la també distribuir de manera més justa, pensant també, especialment en aquest cas, amb la importància del canvi del treball de la pagesia. Senyor Millo, la darrera pregunta i la més fàcil. Hi haurà eleccions autonòmiques anticipades aquest any? Sí. Sí, però no perquè ho digui jo. És que això ens ho van anunciar abans de les darreres eleccions. És curiós, no? És a dir, des del 2010 fem eleccions cada 2 anys, això jo crec que és un mal hàbit, no? Les legislatures haurien de durar 4 anys, crec que això dona estabilitat, dona tranquil·litat, és previsibilitat, és bo per l'economia, és bo pels inversors, oi? I malauradament portem una etapa a Catalunya que cada 2 anys fem eleccions, però és que la darrera ja va ser, en fi, difícil d'entendre, no? Ja quan ens van convocar les eleccions del darrer 27 de setembre de 2015, ens van advertir que eren eleccions per governar durant 18 mesos només. Això jo vaig interpretar com una amenaça pràcticament, no? Perquè clar, això no és bo, no? Això no és positiu, és a dir que si es compleix amb la paraula donada en aquell moment tindrem eleccions anticipades aviat, no sé si seran al setembre o abans o després o seran el 2018, no ho sé, he dit que sí per donar crèdit al que van dir els propis convocants de les darreres eleccions. Tant de bo no, si m'ho permet també, és a dir, tant de bo hi hagués un canvi de rumb, hi hagués una recuperació del sentit comú, hi hagués una nova configuració de les forces parlamentàries que donessin suport a un govern que no estigués, diguéssim, pendent o depenent de posicions molt radicals que no ajuden gens,
i que es pogués configurar una majoria parlamentària que donés suport a un govern més raonable, que estigués pendent de governar, de parlar, de resoldre problemes i que això permetés inclús un allargament de la legislatura per fer-la més normal. Tant de bo, jo si hagués de desitjar, si hagués de formular un desig, desitjaria això. Ara, esclar, estem en mans de la conjuntura política i en aquests moments això és molt difícil de preveure. Per tant, veurem, jo no puc fer altra cosa que desitjar que la moderació, la cordura i el sentit comú s'apoderi dels nostres governants a Catalunya. O sigui que dintre d'un any no parlarem de la marmota quan vostè torni a aquesta taula? Desitjo i espero que no, perquè seria molt mal símptoma. Doncs moltíssimes gràcies, senyor Millo. En nom dels patrocinadors Assistència Sanitària British Telecom, passo la paraula al senyor Joaquim Serra. Molt bon dia a tothom, gràcies per la seva assistència. En nom dels patrocinadors British Telecom i Assistència Sanitària, agrair al senyor Enric López l'estupenda presentació que ha fet del senyor Enric Millo i al senyor Enric Millo que hagi també tingut l'amabilitat d'acompanyar-nos aquest dematí aquí amb nosaltres. He descobert que el senyor Millo és de Terrassa com jo, va estudiar a Can Colapi com jo, només falta que em digués on vivia, perquè igual convivia al mateix replà i tot. Doncs vivíem molt a prop. Bé, dit això, agraeixo l'explicació que ha fet el senyor Millo, en el qual jo destacaria sobremanera el moderat optimisme que veu de futur, l'explicació que l'atur està baixant, que la recessió sembla que quasi la podem donar per enterrada i que ara toca sortir de la crisi política, com molt bé ens ha dit, explicant-nos que per això ja hi ha un acord de grans partits que, basat en el diàleg, el consens i punts d'acord, creu que és la manera de solucionar els problemes que tenim tots els ciutadans. Fermesa davant de la il·legalitat i unió front a la divisió. Moltes gràcies, senyor Enric Millo, per estar aquest dematí entre nosaltres. Moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència i fins a la propera vegada. Molt bon dia a tothom.